És un pressupost que ve avalat per una gestió realment, una gestió eficient, una gestió ben prudent i una gestió impecable. És un pressupost que gràcies a aquesta reducció històrica, vull subratllar una vegada més històrica del deute fins al 20% i a aquest encadenament de 3 anys de superàvit, ens permet arribar a una situació econòmica en la qual podem fer una aposta ben forta per inversió i demanar un préstec de 3,5 milions destinats a carreteres, destinats a parcs, destinats a infraestructures esportives, destinats a dotacions per als veïns d'este poble, que les venen necessitant des de fa prou de temps. És un pressupost que aposta per la participació ciutadana i per aquesta corresponsabilitat dels veïns en la gestió, augmentant la partida d'inversions participatives. És un pressupost que aposta per l'augment de la subvenció a les associacions, que són un dels pilars fonamentals d'este poble. És un pressupost que, seguint el compromís que com a govern adquiriren, augmenta la despesa social en més d'un 25%. I tot això congelant els impostos fins al cèntim, sense incrementar ni un poquet la pressió fiscal als veïns, tal com era el nostre compromís, mentre la situació econòmica i social continua sent la que és. I vull aprofitar també per a dir que estic ben orgullosa d'aquest equip de govern tan multicolor. Estic ben orgullosa de cadascun dels companys que tinc i dels grups que formen aquest govern, perquè a tu te pareix una cosa impensable, però a nosaltres ens sembla que aquesta diversitat ens ajuda i ens enriqueix i ens fa més plurals i més polièdrics. I vull donar les gràcies a cadascun dels meus companys pel treball tan dur i per les aportacions que han fet a aquest pressupost.